Benvinguts a un nou acudit. Ja veig. Avui tinc un acudit boníssim. Ah, sí? Sí. Explica, explica. Diu, saps com esternuden dos tomàquets? Com era? Espera, que ho miro la xuleta. Diu, saps com esternuden dos tomàquets? Posar a sobre del pa amb tomàquet una capa de crema de formatge i ratllar-hi a sobre formatge parmesà. Riff, aquest acudit ja me'l vas explicar. Els tomàquets esternuden dient ketchup, ketchup. Ai, has llegit la recepta d'un entrepà de formatge. T'has equivocat de paper. Ara entenc per què l'entrepà d'aquest matí m'ha sortit tan estrany. Oh,